I a més a més ens està esperant a l'Espartac, acompanyat, molt ben acompanyat, sí, del Nando Jubany. I escolta, està plovent. Plou, que va molt bé. Els que fem exteriors estem feliços de que hi hagi pluja al darrere. La terra ho necessitava. Sí. I, a més, tenim públic que ens acompanyarà aquesta tarda. Per tant, veure aquesta plaça, Helena, escolta, amb pluja, pensa que tot Vic ho celebra. Per cert, Espartac, sí, Espartac, digues, tinc un regalet per tu. Mira. Què dius ara? Aquest divendres estaré el divendres. I com que aniré a veure l'Espartac sol, et volia fer un petit regal. Un petó molt gran, Espartac. Ens veiem divendres al divendres. Això... Això t'ha agradat, eh? Això m'ha agradat. I, Helena, estàs agafant com el costum de trencar-me la cintura cada principi de connexió. I ja ho has fet amb la Terribas i avui amb aquest vídeo. Que, clar, que em portis aquí la Maribel i m'enviï un petó, nosaltres, que som seguidors de la Riera, costa moltíssim i fa il·lusió, fa il·lusió. És veritat, vindrà divendres i una gran tertúlia amb en Jordi Planas. Per tant, t'esperem, Jordi. Molt bé. Dit això, ara podríeu continuar amb el tema dels formatges. No, és que continuem... Sí, senyora. En tema de formatges, perquè el mercat de Vic hi ha de tot, com estem parlant durant tota aquesta setmana des de la capital d'Osona, i també hi ha el món del formatge, que de fet és la fira del formatge artesà Làctium, que arriba a la seva 8a edició. En parlarem, però ho farem d'una manera especial. Això demostra que tinc el Nando al costat, el Nando Jubany, home d'Osona, i ho farem com si fos un espectacle. Sí. Perquè aquí comença a sortir fum. Em cuinaràs amb formatge, Nando? Sí, avui amb el fred que fa, podria haver portat un olla bullint de caldo. Escolta, la gent des de casa es pensa que aquí hi ha alguna cosa calenta. No, és freda. Tot el contrari. Això és nitrogen. Nitrogen a menys 198 graus. És a dir, això dius crema. Això era freda. Mira, és com la boira de Vic, això. Ostres, què et sembla? Ho veus, hi ha boira. Sí, ho pots fer-ho de pressa. Sí, però, no, però ho he de fer ràpidet. Sí, mira, veus? Oh. És la boira de Vic. Mira, a terra i tot, eh? Quina gràcia. Què et sembla? Molt bé. Vale, no es pot tirar amunt perquè et crema la roba, no? No, el que acabo de fer jo ara, exacte, no es pot fer. No, això s'ha de fer amb guants i amb mascarilla. Anem bé. És que a mi, en aquest programa, han descobert que si em posen fum al davant, sóc un perill. M'agrada molt, no sé què em passa. Va, ja està, però aquest no crema. Va. Crema depèn com l'utilitzis. Deixa'm dir també que hi ha en Carles Polo, que és el teu cap de cuina. Carles, benvingut al programa i t'ajudarà a moure fitxa aquí a la taula. Va bé, perquè jo dues coses a l'hora, xerrar i em costa. A mi també costa. Anem bé. Per tant, ho tenim solucionat. Bueno, jo us vull ensenyar uns plats que farem demà amb un sopar que fem dins l'Làctium. Fem un sopar de formatge, que ens el conduïm. Hi haurà el Pep Palau i amb el Raül Bobet i posarà els vins. Alerta Pep Palau, que és un gastrònom de luxe. Això és un sopar de formatge demà. Exactament, demà al vespre. Demà al vespre, si podem, el farem... No, si el podem, el farem al Temple Romà. Sí. Saps? Dependrà si acabem de ser els que hem de ser. Si som colla, el farem al Temple Romà. Saps què estic mirant? Que si volen venir i volen informació d'aquest sopar, tenen comunicació@canjubany.com. Exacte. I aquí s'apunten per venir aquest sopar de formatge. Exacte. Això és un formatge que no és allò, el formatge amb la confitura i un vi, no. Això són plats que fem a casa nostra, on és un plat, com ara els que us faré ara, són tres plats del menú, on el formatge és primordial per fer la recepta, però no és un formatge amb una confitura o amb un vegetal o amb alguna cosa dolç. No, no, és el plat, és, diguem-ne, l'ingredient principal, ja ho veuràs. Comencem, va, sí. Comencem amb un formatge, el blau de Centelles, un formatge blau. Blau de Centelles, sí, un formatge blau. Tinc una cullera, Carles, sisplau. Un va bé cap cosa, no, no, cap problema, cap problema. Aquí vas bé, aquí vas bé, vale? Aquí hem fet una crema que són parts iguals formatge i nata. I una mica de xantana. És a dir, és una crema de formatge. I l'hem espessat amb una mica de xantana, que és un espessat natural. Aquí, amb aquesta crema, el que fem és que fem servir... Si ens en sortim... Sí, perquè ara deu estar com ara. Ara, ja anem bé. Què t'he d'explicar? Ah, t'està costant més del compte, eh? Estàs fent força, eh? És que està molt espès. No, no, hi ha marques, ja, aquí. Valent? Saps el que farem? És que farem una tècnica... El tiris... Tu, Jaume, jo aguanto, si vols. Amb globus, aquí? Sí, és un globus que ha de portar silicona. És un globus que ens ha d'aguantar el congelador. És a dir, és més gruixut del compte. El que fem és que posem la crema dins. Això és una tècnica que ens va ensenyar el Ferran Adrià. Com moltes de les que fem. Això és de Ferran Adrià. Sí, això és com moltes de les que fa, de les d'ell, eh? Això promet, eh? Ara aquí veurem com anirà això, eh? Ja posem el gas. Aquí hem posat gas, això només és gas. Ara podríem bufar.
És a dir, quan ho vam començar a fer ho feiem bufant, sí. Però que vam dir, si algun dia en tenim un de constipat, fotem un merder de l'hòstia. És veritat, clar. Hem de ser... Molt ara bé, ho fem amb un... Hem de cuidar la gent aquí. Bueno, ara ho fem amb una... Amb això, sí. Que el que ens fa... Ara només hi posem aire. Aquí només hi ha aire, no hi ha res més, valent? Ah. El lligues tu, Carles? Després, el que hem fet ara és fer servir el motlle, serà el globus. Saps, com que té un tant percent molt, molt gran de greix, aquest formatge, entre la nata, que és bona, i tant, el formatge, valent? El que fem ara és que el movem i untem tot el formatge. No, no explotarà ni res, eh? No, és que no us vull molestar, perquè estic expectant. Vale, i després què fem? Aquí hem posat nitrogen. Nitrogen. I això és el que fa. Amb el greix es pren, no? És a dir, si tenim llar o mantega, el posem al neve, es pren. Doncs ara el que fem és jugar amb el globo. Aquí és una manera de jugar. Però el que fem és que se'n vagi a que la part de fora et quedi dura. És a dir, el greix es torna dur i farem un globus. Farem una bola, vale? Sense passar-nos, no podem. És l'única manera que ho podríem fer, amb nitrogen. Això no es podria fer, per exemple, posar-ho al congelador. Veus? Oh, molt dur, sí. Ara, això... Agafant la forma de... Ara estic corrent una mica massa. Ara això hauríem de posar, perquè ara està massa fred. Si ara el traguéssim... Veus? Toca. Sí. Veus que està dur? Ha quedat dur. Dur, sí, sí. Ara, això ho posaríem al congelador normal. Sí. El deixaríem mitjoret al congelador normal. Ja. Quan estigués amb més de 198 negatius, estigués de menys 18... Veus, aquest me l'he portat del congelador de casa. Per si de cas, per tenir-ho tot apamat aquí. Bueno, és el típic plat, Nando, que mai a la vida jo faré a casa meva. No, és aquest plat no es pot fer. Aquest plat, tens unes tisores, Carles? Bueno, ho fem al gabinet, farem al gabinet. Mira. Podem venir a menjar a Call d'Atenes, això? Aquest, ara no el faig. I el petit comitè de Barcelona tampoc? No, aquest no el faig, ara. És un plat que havíem fet molt, era un aperitiu, que quan va tancar el Bulli, el vam fer durant un temps, el vam fer. Veus? I com el presenta... És a dir, tot l'espectacle aquest el feies a taula, perquè ho veiessin... No, no. Tot quedava senzillament, a la cuina. Senzillament a casa pretenem. Veus? Perquè tinguis una idea, aquest ja el tinc una mica descongelat. Sí. Perquè ja se m'ha descongelat una mica. Sí. Veus? Però traiem el globo. I tenim un globus que és formatge blau. Formatge blau de Centelles. Vale? Del molí de la Llevina. Un aplaudiment, no? Que és això. Això aquest el tenim una mica. Això és la presentació. Oita, formatge blau. Això és el que té, eh? Llavors és buit de dins i es menja, que és un aperitiu. Oh, un aperitiu que podrem menjar demà dins aquest sopar. Perfecte. Què et sembla? Doncs demà en aquest sopar, Nando, t'he d'agafar i portar-te no, una taula moment, de formatges. No, un moment. Vine cap aquí. Perquè estàs preparant el plat següent. No, perquè marxo un arròs. Oita, marxem un arròs, perquè ja saps que sóc un amant dels arrossos. Sí. Demà farem un arròs molt especial. Arròs, vale? No falla. Clar, em posa arròs. En marxa aquest plat abans de marxar. Em poso en marxa, sí, perquè després, si no, quan tornem aquí, el més calent ho tindrem a la higuera. M'agrada no que ho tinguis tot controlat, Nando. Vale? No, ho sembla que ho tingui controlat, però no ho tinc. Perquè tens la sort que tens en Carles al costat. Exacte, hem adelantat una mica. Mm-hmm. Ah, no, aquest no, eh? Vale. Engega'm aquest. Això sí, hem fet sofregit de ceba i tomaca, l'arròs, una cullerada de sofregit de ceba i tomaca. Sí. Vale? Sofregim. I què hi posarem? Farem uns pèsols ideal de primavera. Pèsols del Maresme. D'aquí ens tinc a punt. 10 dies, 15 dies, tindré pèsols de dins l'hivernacle, jo. Ah, sí? De Vic, eh? Algú que em senti dirà, està boig, no, aquest. No. Tinc uns pèsols de 2 metres d'alt. Però i això ha ajudat el... De 2 metres d'alt. No s'ho creuen aquí darrere. No s'ho creuen, no creuen, però ho tinc, t'ho juro que no ho tinc. No s'ho creuen. Vale? Saps, he fet un all i julivert, he fet una picada d'all i julivert, que ho tirarem, veus? Una de cullera, una picada d'all i julivert. Valent? I després, aquí, hi tindrem unes cocotxes. Fantàstiques, unes les cocotxes de lluç. Sí, de lluç, sí. Una mica d'espàrrecs de marge. Bé. Només les puntetes. Valent? Uh-huh. Després tenim, això és un caldo. Aquest d'aquí. Sí, és un caldo de gallina rostida. Sí. I aquest és un caldo... És molt verd, això, eh? Que és espinacs liquats. Uh-huh. Just espinacs passats per la liquadora. I em queda aquest caldo verd. I farem un arròs totalment verd. Nando, ens estan sonant les sirenes, perquè ens està esperant en Pere Rovira. Oita, marxem. Vale? Deixa'm el preparat, després me l'has d'acabar d'explicar. Ja està. Ara això ha de bullir. I va, anem.
Ja està, el Carles ens ho controla, que ho farà més ho bé que jo. Ho controles, Carles, sí. Farà més bé que jo, segur. Doncs vine, que aquí tinc gent que coneixes, com plou a fora, eh? Déu-n'hi-do. I la gent aguantant aquí, eh? Què tal, com estàs, Pere Rovira, director de l'Àctium? Benvingut al programa. Bé. Gràcies. Estàs molt ben acompanyat, perquè aquí farem... La Carlota. La farem grossa amb la Carlota. Sí. Coses que farem aquesta tarda. Una, recomanar a tothom que vingui aquest cap de setmana a Vic, això està molt clar. Per suposat. Ho hem anat dient aquests dies, totes les activitats que hi ha durant tot el cap de setmana, però aquesta fira, el que és el Làctium de formatge artesà, arriba a la seva 8a edició. 8a edició, aquesta, sí. Totes les activitats que s'hi faran, sí, són comencem un concurs. Sí, fem el concurs de formatges, però comencem demà amb el sopar d'en Nando, al Temple Romà, segurament, acompanyat per Pep Palau. Invitem tothom, doncs, a participar-hi. I després, divendres, fem un sopar amb productes d'Osona Terra, del col·lectiu d'Osona Terra, ho fem a l'Orfeó. Sí. I el dissabte comencem ja el que és el concurs. És el plat estrella del Làctium, el concurs de formatges. És un dels concursos el primer i segon de referència a tot Catalunya. Hi ha la Seu d'Urgell, però la diferència entre la Seu... La diferència entre la Seu i vosaltres, sí, i Vic? És que pràcticament aquí ve gent de tot arreu, de tot Catalunya, País Basc, Illes, bueno, tothom que vulgui participar pot participar. En canvi, la Seu és exclusiu de la zona del Pirineu. I després, el dissabte al matí, el Temple Romà es fa el concurs amb més de 25 professionals, gent que només menja formatge, vull dir que saben el que toquen. Que grans que són. Sí. I després, doncs, durant tota la tarda del dissabte i diumenge, fem degustacions de vi, cava, vermuts amb formatge. Els formatges guanyadors del concurs, la gent els podrà provar. Perfecte. I aquí, justament aquí, ara, Nando, m'agradaria que et posessis al seu costat, hi han formatges guanyadors de l'any passat. De l'any passat. 3 medalles d'or. Ho podeu compartir als comentaris vosaltres mateixos. Aquest és el que parlava en Nando allà al costat, el del Molí de la Llavina, el blau. És el primer formatge blau que hi va haver a Catalunya. Sí, per mi és un de referència, en vaca és un del millor. Costa molt treure un formatge blau i amb vaca, o sigui, està molt ben aconseguit. Tallem-lo una mica i es veurà dintre el flonc blau, el penicillium, com està aconseguit aquest formatge. El primer que va haver a Catalunya. Sí. I amb molt de temps, amb molt de temps. Sol amb molt de temps. Ara hi ha molta gent que en fa. Qui Olòs, hi ha Reixegó... Sí, també. Hi ha diversos que ho fan molt bé. Però aquest, per ser de vaca, és un formatge blau molt gustós, perquè normalment la gent diu, ostres, formatge de vaca no té gust. No. Realment hi ha formatges de vaca boníssims. I aquest n'és un exemple. Aquest va guanyar la medalla d'or amb la categoria dels blaus. Molt bé. Anem al segon. El Miner, de l'Oriol d'Espinel, és un dels formatgers més joves. Dels més joves de Catalunya. Un crac, l'Oriol. Té ramat propi, és un formatge, ell s'ho elabora tot, s'ho fa tot, és amb llet crua i té 6 mesos de maduració, aquest formatge. Sí, i a més els numera. Manualment, només a cada peça, aquest és únic. Cada peça té el seu número. I el que es diu el miner, perquè el celler és a dins d'una mina, d'una mina d'aigua. Exactament. Un mestre, tot un mestre. Jo penso que és d'aquestes coses que els que tenim restaurant i tenim una taula de formatges ens dona joc, perquè és que està a 10 minuts de casa nostra. I podria ser un formatge que vingués del nord d'Europa, que fos un formatge únic. És un formatge únic. I aquest, Pere, va ser guanyador. Aquest és guanyador, és un formatge excel·lent també, és superdolç aquest formatge. Vull dir, és boníssim. I l'altre guanyador. Sí, hem agafat un de vaca, un de cabra, i ara anem per l'ovella. Anem a ovella. El de la Valet, el de la Clara, de Sant Llorenç de Morunys. Una pasta tova d'ovella, també excel·lent, molt gustós, i amb llet d'ovella, també llet crua. M'avanço moltíssim, però deixa'm dir que Sant Llorenç de Morunys, amb tot el seu entorn, també serà visitat pel programa divendres. M'avanço molt, però deixa'm dir. O sigui, així la Clara ja la veureu, també. Exactament. També la pinta per fora, Nando, sisplau. Sí, aquest és... Vols obrir? Sí, obrim. Obre-lo, sí. Clar, si té bona pinta per fora, imagina't per dins... que un va salivant. Sí, és un formatge molt cremós, evoluciona amb el temps. Tan sols veure la textura i es nota molt el gust de l'ovella amb aquest formatge. Exactament. N'hi ha molt pocs que aconsegueixin aquest gust. Pere, venim de seguida, i Carlota també, perquè aprendrem en pocs minuts com fer un formatge a casa. M'ho assegures, això? Assegurat. Sí? Dos minuts i ho fos. És difícil, això. No em diguis que és difícil, que m'han dit que era fàcil, home. Va, aquest arròs, com anem? L'arròs? Quan anem?
falta 4 minuts. 4 minuts, ens en falten, eh? Fins a 15. Val? Fins a 15. Doncs et quedes aquí un moment i que m'ensenyi a fer el formatge. Em quedo aquí. Doncs, Carlota, perdona, estareu preparats per fer els passos de formatge? És que diu que la Rosa encara no el té punt, que li queden 5 minuts. Doncs fem-ho ara. La Carlota està aquí per anar treballant i en Pere per anar-me explicant. Com el farem? Una mica doncs, com fer un formatge fresc a casa, de manera molt simple, que tothom el pugui fer. Sí. És, partim de la llet. Anem a poc, eh? A veure. Sí. Partim de la llet, perfecte. Llet. Si tenim una vaqueria, una granja de vaques al costat, molt millor. Això serà difícil per molts espectadors, per molts, però vaja. Però si viuen en algun poble que tinguin alguna granja, ho recomano, perquè la llet és molt millor. I tant, ho sé. Després, si és llet de granja, d'una vaqueria, recomanem bullir-la durant 5 minuts, i si no, si és fresca de supermercat, doncs no cal bullir-la. Després, agafem la llet, 5 litres de llet, els escalfem a 37 graus, 5 litres de llet a 37 graus. Sí, mirem la temperatura. I després, un cop l'hem escalfat, hi tirem el quall. Val. El quall serveix per, diguéssim, el seu nom ho diu, per quallar la llet. Això és el que buscarem. Per transformar la llet. El quall és el que té la carota aquí? Sí, tenim tres tipus de quall. Tenim quall que es pot comprar en una farmàcia, que et venen les dosis i tot. Tenim herbacol, una planta natural que ho pots quallar. O, el més fàcil de tot, és amb suc de llimona. Per 5, ah, sí? Sí. Ens pot servir el suc de llimona? Sí. Agafes llimona, l'escorres, uns 300 mil·lilitros per 5 litres, i se't quallarà. Vull dir que és molt fàcil, vull dir que tothom ho pot fer a casa seu. Tirem unes 30 gotes de quall, aproximadament, i remenem tota la llet, que quedi ben homogenitzat tot. O sigui que la llet es barregi amb el quall, i intentem mantenir aquesta temperatura de 37 graus durant una mitja horeta. Val. Que es vagi remenant. Després aquí hem fet una mica de trampa, és a dir, hem vingut mitja hora abans i hem collat la llet. O sigui, que ara ens imaginem que han passat aquests 30 minuts. Fem allò que fan els programes de cuina, ha passat aquest temps. Clic-clac. Per tant, retirem aquesta primera que tenim aquí. Aquesta primera. I passats aquests minuts, ens arriba aquesta segona. Ara, a casa, us imagineu que hem passat 30-45 minuts i ja tenim el que és la llet collada. Aquí podeu veure... A veure, ens hi haurem d'acostar, aquí, perquè... Sí, si us podeu... A veure. Que tenim el suero. Sí. Que és, diguéssim, l'aigua de la llet. El quallat aquí, però el suero aquí davant. El quallat ja el tenim aquí. És com una gelatina, com una natilla. I ara el que haurem de fer és tallar la quallada per transformar-lo en formatge fresc. Val. Això sí que ho hem de fer, eh? Sí. No podem fer... No. I passats uns minuts, no. Això ho hem de fer. Fem. Tu si no, no tindríem feina. Carlota. La Carlota ho va fent i aquí anem tallant amb línies i anem tallant tot el que és tota la quallada. Després hem de fer com uns daus, línies rectes i després perpendiculars a les que hem tallat. I anem trinxant el que és tot el formatge. Aquí la Carlota ja ho va fent i veieu que va sortint el suero, tot el suero del formatge va sortint. Per tant, aquesta acció ens serveix per això, per treure tot aquest suero. Per treure tot el suero, exacte. Molt bé. I veieu, aquí anem fent formes de daus i es va triturant. Vigilant una mica... I també farà de dalt a baix, o sigui, horitzontal i perpendicular, i després de baix cap a dalt una mica amb el ganivet inclinat per tallar els daus més petits, perquè si no serien molt llargs. I ara això ho hem de passar? Sí, i ara això, un cop ho tenim tallat, ho escorrem aquí, amb un colador. Ho tenim a punt? Sí, sí, ja està a punt. Molt bé. En aquest moment... Sí, doncs ara agafem un colador amb un drap, pot ser de cotó o amb una malla, i ho tirem aquí dintre. Vale, vale. Aquí. I ara això es va escorrent. Això s'ha d'escorrer. Ho deixem 3-4 minuts que es vagi escorrent. Sí. I fins que aquest suero no existirà. Sí, el suero aquí, veieu, agafem el drap. Que ens haurem d'imaginar que ha desaparegut també tot el suero. I aquí es pot veure com va sortint tot el suero. Com va regant. I ens quedarà ja directament el formatge fresc aquí. Quan aquest formatge fresc el tinguem sense aquest líquid... Directe cap a la nevera? Sí. Això, ara, aquí podem salar-lo. O sigui, a gust del consumidor, però es recomana salar-lo una mica. Després agafem el drap. Sí. Si volem donar-li una forma de farcell, doncs es fa un nus. Li donem la forma de farcell. Oh, mira que guapo. Sí. Ja ho tenim. Força, ja ho tenim. Això també ho podem fer sense forma de farcell. Ho posem a dintre un tàper i a la nevera. Però i per què deia demà... que no era fàcil? És molt fàcil, és molt fàcil. Nando, no, Nando es complica molt la vida en boles. Per què t'enrotlles tant, Nando, si era senzill, això?
Bueno, no, senzill no és. Jo, això, ell perquè ho sap i la llet va bé, tot, no, tan fàcil no és. Jo tampoc, nosaltres tampoc ens veuríem amb cor de fer una bola d'aquestes. Ah, exacte, cadascú exacte, seu. Cadascú el seu. Exacte. Pere, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé l'Àctium, que queden convidats a Vic, que serà una bomba el que passarà aquest cap de setmana. Tothom que vingui a veure'ns. Gràcies, Carlota, també. Molt bé, gràcies. Aquest arròs, Nando, com ho tens? Mira, perfecte. Mira, l'arròs ara ens porta 10 minuts, Carles? Sí. Mira, 10 minuts que hem fet amb el sofregit. Sí. Molt fàcil, eh? Ara és l'hora bona, ara és l'hora per tirar-hi els pes. Primer tirarem l'espàrrec. Primer espàrrec. Per què anaves a posar pèsols i dius no, primer l'espàrrec? Perquè a mi l'espàrrec ens costarà una mica més de coure. Val. Aquests 5 minutets és el que necessitarem per coure. Ens falten 5 minutets. Perfecte. 15-16 minuts. Sí. Ara és l'hora, jo ja de suc d'aquest de gallina rostia no hi tiro més. Sí. I ara hi tirem aquest liquat d'espinacs. Perquè el que volem és que ens quedi verd. Vale? Sí. Mira, mira quin color. Mira quin color. Verdor. Veus? Aquest és just espinacs netes liquades. I com que un tant per cent molt elevat és aigua, el que em fa és que tenim una aigua verda, verda, verda. I la clorofila és el que ens fa... Ara l'he aixecat a bullir, sí. I la clorofila és el que ens ha lligat, veus? Però no passa res perquè es talli, queda bé igual, no hi ha cap problema. Vale? I serà com un risotto, perquè el que hem fet és que hem deixat evaporar 3 cops l'aigua. El risotto, sabeu que el que és important és deixar evaporar l'aigua, perquè cada cop que s'evapora s'obre el gra i és quan s'espesseix, d'acord? Sí. Ara hi tiro el pèsol, d'acord? I canten els àngels aquí, eh? Pèsol del Maresme, tornem a dir, que és important. Pèsol que ha de ser que exploti la boca. Posarem una mica més alt i ara hi posem aquestes cocotxes. Alerta la cocotxa. Re, que només voldrem que agafi una mica de temperatura. Ja va bé, només els havia posat amb una mica d'oli. La cogotxa abans, la gran desconeguda, i ara cada cop més la gent, gràcies a vosaltres, la va coneixent. Bueno, la veritat és que està molt bé el dia que comprem lluç a casa, o que comprem, és no llançar-la. No llançar-la. Pam, la fem fregideta. Hi ha molta gent que no hi pensa, és veritat, sí. El deixem, falten 3-4 minuts. Mentre tant, muntem el postre, et sembla? Va. El postre hi ha espectacle, m'havies dit, no? El postre hi ha espectacle si quan acabem el trenquem el plat, per exemple. Això seria un espectacle. Ah, no hi haurà fum aquí? No, aquí fum no, però bueno. Aquí tornem a tenir la presència del formatge. Tenim que tenir el gelat, Carles? Sí. El gelat. Vale? Aquí el que hem fet és una crema de formatge blau, similar a l'altre, però en aquest cas amb reixegó, que és un formatge que es fa a Olost. Un formatge blau que es fa, que també ho fan molt bé. Vale? És perquè el que juguem és que fem jugar tots els actors de la comarca i de la gent que ho fa bé. I a nosaltres ens encanta, perquè fem territori, també. I aquest formatge de demà, aquest menú de demà, hi posem, em sembla que hi posem 12 formatges diferents. Guapa, 12 formatges, demà, no, 13 formatges, formatges diferents. A Vic. I clar, realment fem jugar els actors que ens agraden i la gent que ho fa bé. Aquest correu que veieu ara a la pantalla és per si us ve de gust fer aquest tastet de formatges que demà en Nando i els seus companys doncs, portaran a terme aquí a Vic, obrint aquest cap de setmana del mercat de Vic. Sopar de formatges fantàstic. L'únic que hem fet és embrutar una mica el plat, perquè això és una amanida Waldorf. I diràs, una amanida Waldorf de postres, sí. És a dir, hem agafat els ingredients. Juguem. Hem agafat les anous, l'àpid, la poma verda, el formatge blau i la crema àcida. Sí. I en vez de fer-ho com a salat, ho fem com a dolç. Això seria l'únic que és salat. És formatge que seria un postre, ja ens va bé. Molt bé. Després hem fet una poma liquada. Poma verda, gran Smith, passada per la liquadora, i després el posem com una gassa, que és un... És com si fos un... Ja sortirà. No, és un colador que cola molt finet. I la poses i es va colant molt a poc, quasi de gota a gota. Ens interessa això, que vagi a poc a poc. I surt transparent. Val. És a dir, la part de sobre de la poma se'ns oxida, però la de sota no se'ns oxida. D'acord? No. Si es posem a sota, posem aquest liquat de poma àcida que hi can... Bueno, és molt bo, t'agradarà molt, vale? Sí. Després, què hi posem? Reforcem amb una mica de poma. Una mica de poma al gran Smith. Sí. Que, en aquest cas, la farem juliana. És boníssim, en Carles, perquè sense dir res... És que el Carles fa tants anys que, clar, fa tants anys que treballem junts... A la que vols tu, ell pot entrar per una altra banda per facilitar-te la feina. Sense enraonar ja ens entenem. Vale? Després, làmines poma, molt julian, petites, sí. I després farem uns deuets d'àpid, molt menys àpid. Vale? Perquè és molt fort. Bueno, i perquè també no volem... Hi ha una espuma d'àpid. Vale? Uh-huh. Això ho posarem, l'àpid el posarem barrejat al fons del plat. Sí. D'acord? I
Ull. Ara fem... Aquest ull, per què? Sí, Nando? Perquè t'acabo d'explicar. Les anous les hem garrapinyat, hem fet unes anous garrapinyades normals, com si fóssim les ametlles garrapinyats que trobarem molts cops aquí al mercat a Vic. Sí. Després hem fet un caneló de carmelo. Això costa una mica més. Caneló de carmelo. Sí, aquesta humitat que tenim, veus? És un caneló que és cruixent. Sí, ja te l'ha trencat. Vale, carmelo, prova'l, si vols, prova'l, carmelo. Vale? Gràcies per anar-me deixant estar, tu també. Una espuma d'àpid. Aquí espuma d'àpid. Aquí una espuma d'àpid, vale? Ara... anar farcint el carmel, el caneló de carmel. Caneló de carmel amb aquesta espuma d'àpid. Uh-huh. A l'àpid el tindrem. Això no ens veu ningú, eh? Apa, Déu-n'hi-do quina xarrupada. Després... l'hem vist la xarrupada, Nando? Un gelat de crema àcida. Una mica, sort que l'hem vist una mica. Mira, un gelat de crema àcida. Hosti, que m'ha sortit bé. Home, clar. Bueno, no et pensis... Mira. Aquesta... això en diem una canela. Perdona, aquesta escalfada és que has fet amb la mà perquè ens baixi el gelat, no? Exactament. Això és que ho fem ja la cullera, d'acord? Sí. Després, en un cantó hi posem aquestes anous. Eh? Ai, senyor. Cantó aquestes anous. Mm. El liquat de poma. Uns bastonets molt petitets. Unes postres àcides. Eh? Àcides. Això, és un, això seria com un prepostre. Eh? Això és ideal, saps, quan has menjat una degustació d'aquests llargs? Sí. És, menges això i t'ho podem tornar a començar de zero. Quants plats així has de preparar per al sopar de demà? Perquè demà, t'hi passaràs doncs, estona. Eh? Després un per cada un. Jo perquè sóc una mica lent, sóc una mica justet. Un per cada un. Però bé, un per cada un, què et sembla? Això. I aquí... ho vols provar? No. No. Saps per què passa? Que no m'agrada tastar-ho perquè els espectadors no ho poden fer. Va. Ens n'hem d'anar, Nando. Ja ens n'hem d'anar. L'arròs el tenim. Va, presenta-me'l, clar. Ja està. És que saps què farem, què farem? Ens aspiren quatre concursants. Ara farem un concurs. Ah, m'ajudaràs a fer-lo? Perfecte. Saps, aquí què fem? Aquest arròs ara el mantecaríem amb parmesà, amb formatge i mantega. El que hi farem és que l'acabarem amb un iogurt. I un iogurt? Un iogurt que fan a Manlleu. A Manlleu? Sí. Com es diuen? Aquí, Serrat de Braneres. Sí. No vull dir-ho malament, sí, eh? Aquí darrere t'apunten i diuen que sí, que és ara aquest arròs és un arròs, veus, que és carmós, sí, molt bo, verd, els pèsols seran cruixents, les cocotxes, que el Carles el que ha fet és que les ha tret un minut abans perquè no se'ns passessin, ah, i clar. senzillament el iogurt, que és un iogurt molt àcid, és un iogurt molt àcid, no gens dolç, i ara el posem en forma que... cadascú s'acaba el rossot del seu gust. És a dir, ara s'ha de remenar el iogurt amb l'arròs. Ara el remenaríem, ja el tindríem. Combinació perfecta, aplaudiment per en Nando, sisplau. Molt bé. Gràcies, Carles. M'emporto un Nando, ara. Perquè, a veure, anem passant cap aquí. Gràcies a tots els companys, perquè realment avui és complicat de debò i aquestes coses a mi sempre m'agrada explicar-les. Leo, ho podem ensenyar, això, sisplau, una mica? Estem treballant en un espai molt limitat, molt limitat, molt limitat. On som? Com ho ensenyem? Val. Ens estem veient per allà dalt? Veus? I això és per agrair-ho, perquè això, tot això ho teníem muntat al mig de la plaça. Ja ha començat a ploure, però ploure moltíssim, i ens hem posat de seguida aquí. I això és gràcies a que hi ha un equip al darrere. I aquestes coses s'han de dir. Bé, per què farem concurs? Per què farem concurs? Aquest aplaudiment, que era un, que... era en Jordi, el regidor, en Jordi Amorós. És que els que hem vist, clar, com corrien, perquè, clar... Exactament. Bé, mireu aquest aparador. És un aparador molt xulo, el que anem a fer ara. No només l'aparador, sinó les persones que hi ha al darrere. Osona, zona de productes boníssims, com la resta de territori, és veritat. Però dèiem, escolta, volem parlar de tots els productes, però patim, com sempre, a la televisió, pel temps. I els hi hem posat difícil. Mireu els productes que hi ha a aquesta taula, aneu-vos-hi fixant, i també els productors que hi ha al darrere, que els hauran de defensar, perquè la proposta que els hi van fer al programa va ser: ens agradaria que durant un minut defenséssiu com ningú el vostre producte. Em sembla que és la manera de vendre-ho. Doncs que ells tenen cada un minut per defensar els ous, els fuets i les llangonisses, una coca que deus conèixer tu perfectament, la coca del mossèn, la ratafia...
Vale. No és fàcil, això. I en un minut defensen, i després què? Com, i com es guanya? Què es guanya? Es guanyarà l'aplaudiment d'en Jordi Amorós, que és el regidor. Vale. Que, no és per despreciar-ho. Vale, ja m'està bé. Jordi, tu seràs el premi, d'acord? Us sembla bé els productors? M'agradaria una altra cosa. Un aplaudiment va buscat, no sempre s'aconsegueix a la vida. Bé, sabent que... És que ara vull fer la mala passada, allò a qui va organitzar tot això, que és la Laia Creus, que és una amiga de... No una amiga, a banda d'una amiga, és una redactora del programa... I ella es coneix molt bé aquesta història. Sabent la dificultat que hi ha de parlar davant d'una càmera durant un minut, nosaltres perquè estem acostumats, però bo i així, de vegades és complicat. Els polítics que s'hi dediquen, els problemes que tenen... Exactament. Bueno, els hi donen un minut de sant. Jo jugaria una cosa, i és que m'agradaria fer venir la Laia. Laia, vine cap aquí. Jordi, em passes el micro, sisplau. Vine, vine. Perfecte, moltes gràcies. Una pregunta, m'agradaria el públic que ens acompanya... que és per agrair-ho també que hagueu vingut a una tarda de pluja, aplaudiu més potent. És que si no m'acaba aplaudint en Jordi prou aquí davant. Clar, porten el paraigua. Clar, clar, ja ho entenc, ja ho entenc. Laia, com estàs? Bé, bé. Em vens amb una carpeta i tot? No, tinc micro, eh? No, però ara l'agafaràs perquè tu em saps agafar. Vinc amb la xuleta. Vens amb la xuleta? Sí, home, per si de cas. Laia, a mi m'agradaria que tu els hi servissis com a comodí. El pànic de qualsevol convidat al programa és en quedar-se en blanc, davant del directe. I clar, si un d'ells pateix per això, li hem de treure aquest patiment. T'he de dir que confio 100% en ells, eh? Sí. Són... M'estàs dient que no intervindrà gens. Si no cal, no. Val. Què et sembla? Doncs, si no cal, t'utilitzaré per altres coses. Veurem. Per apuntar més elements de cada un d'aquests productes que tu coneixes a la perfecció. Jo faig el que pugui. Molt bé. Doncs, la Laia diu que no caldrà que us ajudi. Jo sé segur que no caldrà que us ajudi. Però comencem aquest joc, si no us fa res... I comencem per aquella zona de llap. Tenim cronòmetre a la pantalla i la Laia ens servirà ara mateix per presentar-nos el primer productor. Nando, vine cap aquí. Laia, ja. Passa cap allà. Jo ara he de fer de presentadora. Fes-me de presentadora. Vinga, va. No, ell és en Xavier, de Autet, i el que fa és uns ous espectaculars que ara us defensarà. Estaria doncs... molt bé. D'en Mas Lloriana, per cert. Perfecte. Tenir-lo aquí. Tu estàs preparat? Sí, sí. Sí? Doncs la teva càmera, digue-li què és... Aquesta d'aquí, la de l'Oriol, i quan vulguis comença el temps. Endavant. Doncs Mas Lloriana, fem ous de pagès, en diem, ous de gallines camperoles, gallines criades a l'aire lliure, el que ara en diem gallines felices, i aquí és on fem molt esforç perquè creiem que si els animals estan bé, l'ou que han de fer, el producte que ens donen, ha de ser el millor. Si aquestes gallines poden bellugar-se, poden fer els seus banys de sorra, els hi toca el sol... doncs això, ara em cobra l'ou. No. Doncs... Tenen uns 20 segons. Uns 20 segons. Continuava venent, eh? I entenc, doncs, això, que si l'animal està bé, l'ou ha de ser perfecte. Què busquem amb l'ou? La qualitat, no la quantitat. El busquem i veiem que les closques són més dures, perquè l'animal ha menjat més variat, no està tan oprimit ni tan estressat. Llavors, les densitats de les clares... són unes clares més denses, un ou recollit... 3, sí, ja... 2, 1 i 0. Aquest aplaudiment per ell, que no és fàcil fer això, per favor. Bé, gràcies. La Laia, ja que la tenim aquí, que ha preparat el guió amb vosaltres, no sé, ho ha fet molt bé. Home, una. Què t'he dit, Espartac? Que ho faria bé, fantàstic. Perfecte. Home, a mi m'agrada molt dir que aquests ous són recollits un dia i l'endemà al matí ja els pots comprar. Sí, això és fresc de veritat. Partim en una zona molt petita, som una explotació molt petita i ho fem per aquí a la comarca. Llavors, normalment recollim a la tarda i al dematí ja els estem distribuint per aquí. Sí. I una altra cosa que m'agrada molt a mi de Mas Lloriana... Ves que la Laia no em foti home, la feina, és que jo me'ls estimo ja, els hi tinc un carinyo ja. No, sí, sí, demostra el carinyo. Clar, va. És la idea aquesta d'aquells... O sigui, ells el que defensen és que hem de tornar una mica al passat per tenir futur, diguem-ne. Com els nostres avis, diguem-ne. No, nosaltres ho creiem, sí. Nosaltres defensem que per recuperar els gustos hem de recuperar els valors i tornar una mica enrere, no? Dintre que ens ho permeti, però sí, que els animals han de tenir els seus espais i de poder-se moure. Moltes gràcies, Xavier. Anem a la Gemma. Gemma, estàs preparada per aquest minut? Estem a punt. Doncs el minut comença ja. Bé, doncs nosaltres per aquest minut de glòria hem portat el nostre producte estrella, que és la llangonissa de Vic. La llangonissa de Vic forma part de l'IGP, l'Indicació Geogràfica Protegida, i el fet d'estar aquí dintre vol dir que, bueno, que això defensa el producte i defensa el territori. Un dels requisits, o alguns dels requisits de la llangonissa de Vic és que s'ha de mostrar la carn magra de porc,
la cansalada tallada d'aus i ha de tenir el pebre amb gra, també. Llavors, des de Fossimanya, també, nosaltres estem dintre com d'un microclima, dintre del clima de la Plana de Vic, i això fa que estem, bueno, en un, al voltant, envoltat de bosc, al costat del pantà de Sau, i tenim una humitat i un clima una mica especial a l'hora de curar els nostres productes. Què més? Què més? 15 segons. Ho pots deixar aquí, si vols. Doncs, ho tinc tot explicat. Bueno, a part de llangonissa, fem tots els productes tradicionals, que penso que, bàsicament, allà on estem és on hi dona el toc principal. 2, 1 i 0. Aquest aplaudiment també per la Gemma. La Laia et puntua, que et dirà que ho has fet molt bé, però segur que té alguna pregunta. Bueno. Mira, a mi el que m'agrada dir de la Gemma és una obvietat, però és que és una dona. Ah. I aquí ens costa, molts, ens costa a vegades trobar dones, no?, darrere d'aquests productes. Sí? I vam dir, fantàstic que hi hagi la Gemma, que ho defensa perfectament i a sobre és dona. Molt bé, molt bé. Sí, carai, sí, això tu. Ho tenim. Gràcies, Gemma. Mira, ens posem cap aquí, pop. Tu et poses a primera fila, Nando, vens cap aquí, Nando. Aquesta combinació m'encanta, en directo, i aquesta taula, què hi tenim, Laia? Aquí tenim la coca del mossèn de Folgueroles, amb en Xavier, i això. Xavier, et defenses? Sí, quan vulgueu. Durant un minut? Sí, tant. Saps què faré? Mira, tens una cosa, que aquestes coses passen a la vida. L'orella et surt molt per aquesta banda i te l'hauré d'amagar una miqueta. Perquè em sap greu, perquè ara, a partir d'ara, et sortirà un pla aquí de primer pla i l'orella et volaria. Va, mestre, tot perfecte per començar. Quan vulguis, el minut comença ja. Doncs la coca del mossèn va començar a Folgueroles fa 50 anys, quan jo vaig néixer. El meu pare va comprar un forn de llenya i es va començar a elaborar aquesta coca. Ah. Llavors, és una coca que s'obre pel mig, es fa torrada a la brasa, combina molt bé amb anxoves, amb escalivada, amb embotits, amb carns a la brasa, amb un bon pernil, i l'avantatge que també té és que és molt fàcil de preparar. I tampoc cal ser cuiner, no cal ser com en Nando, i dir, en un moment ho tens a punt i qualsevol persona ho pot fer-ho. Llavors, no és car, és assequible a tothom, i bueno, molta gent doncs, també s'ha acostumat a venir a Folgueroles i la ve a comprar per regalar-la amb els amics o per quedar bé quan va a algun lloc de compromís. I també hi ha molts restaurants, com en Nando, doncs, que la posen a la seva carta i, bueno, i llavors allà ja hi recreen de que s'hi posen ja les seves creacions i tot el que ells es puguin imaginar. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, en Xavier, com ho ha quadrat. M'hauria agradat veure'ls a casa, organitzant-ho tot, preparant-ho. Fantàstic, no, Laia? Sí, molt bé com tots. Jo aquí sí que m'agrada destacar que fan servir la tècnica del ventat, que és una tècnica antiga que poca gent fa servir per fer... I és el que fa que sigui ullada, no? S'entenc? Sí, és un sistema que has d'anar a agafar la massa, aixecar-la, tombar-la, aixecar-la, tombar-la... Quan ets jove va més bé que quan ets gran. Xavier, moltes gràcies. Anem amb Faustí. Faustí, tens un minut per defensar la teva ratafia. Aquest minut comença ja. Hola, jo vinc d'una família, d'una destil·leria de ja de molts anys. Actualment estem a la 6a generació. És una destil·leria tradicional catalana que fem un licor que és la ratafia. La ratafia Bosch és un licor de nous tendres i herbes, que aquest licor és exquisit per prendre amb sobretaula, amb xupito, amb glaçons. Ara està molt de moda prendre aquest licor ben fred, però també hem entrat molt fort al món de la gastronomia. Actualment hi ha molts cuiners que estan treballant amb la ratafia a la cuina, amb plats elaborats, amb postres. Bàsicament, bueno, és un licor que està de moda. El nostre àmbit primigeni era la comarca d'Osona i el Ripollès, actualment ja estem a tot Catalunya. I bueno, el nostre repte, i estem en camí d'aconseguir-ho, és a sortir a l'exterior i treure la ratafia fora. Fantàstic. Queden 4 segons, però ja ho dona per presentat. Laia també molt bé. I per cert, Osona Terra, també, tots aquests productes formen part d'una, què en diem, d'una agrupació? D'una associació, que formen part 15 productors, que s'han unit per fer pinya, i que a més el dissabte munten un sopar, em sembla que sí, Gemma? Sopar a la nit de Rans, que es poden apuntar qualsevol que vulgui. Molt bé, bon producte aquesta terra. Gràcies per aquesta feinada. Preparar-vos un minut a la televisió, que no és gens fàcil. Gràcies, Laia. De que res. Vagi molt bé. Gràcies. Bé, gràcies a tots i mireu què tenim aquí. Nando, et poses a aquella banda? Ostres. Perfecte. Ostres. Perquè ens espera en Martí, que és el gerent de la Federació Catalana de Raça Bruna dels Pirineus. I aquí, Martí, podem dir que tenim una autèntica preciositat. Exacte. Una model...
Sí, sí, sí. De fet, va ser una model fa 2 anys aquí a Vic, va guanyar el premi El Gran Campió d'Animals Joves. Sí. I bé, ara ja és adulta, diguem, ja té 3 anys ja, i aquest any ha fet el primer vedell. Tot això té a veure també amb el mercat del ram, perquè celebrarà el 12è concurs nacional de vaca bruna del Pirineu. Exacte, això mateix. Aquest concurs, què carai és, a veure? De fet, un concurs és un concurs morfològic que no deixa de ser un concurs de bellesa. Es premien els millors exemplars. Bueno, de fet, aquesta expressió que fa ara és de màxima tranquil·litat, que és el que busquem a la raça, sobretot docilitat, i la vaca està més que tranquil·la i el vedell està dormint a darrere. I si ara posa una mica nerviosa no és perquè l'hagi tocat en Nando, sinó perquè hem acostat una mica a la càmera i diu que carai passa, que és el que ens va passar ahir amb els cavalls. No? Això de sortir TV3 impressiona una mica. Pelatge bru i homogeni. Exacte. De fet, la característica principal quan voltem per les muntanyes i veiem les vaques, que en molts casos seran brunes, és aquest pelatge bru de color més o menys, tonalitat més o menys forta, però molt uniforme, totalment uniforme, i això amb la banya amb la punta negra, però la resta la banya blanca, el morro també, té el morro negre, amb el voltant banya blanc. Banya blanca, sí, llom ben recte. Exacte, doncs buscar el màxim... Amb el llom a dalt, allò... Recte, perquè al final aquí dalt li va l'entrecot. I és una peça, una peça noble, sí, però de fet és així, no? I morro negre m'ho has dit, eh? El morro negre, sí, te l'he dit, els unglots també, doncs han de ser negres. Els unglots negres. Els aploms, doncs que aplomi bé, perquè és el que farà que aquest animal pugui estar molts anys produint. Si un animal té els peus malament, doncs farà que en pocs anys s'haurà de retirar perquè no podrà produir bé. Sí. I això, la capacitat de poder criar bé el seu vedell, que és el que estem buscant. De totes maneres, jo he dit bruna, però seria la Suïssa que coneixíem abans? Sí. De fet, el color aquest bru que diem, l'origen del pelatge aquest és de finals del 1800, quan va començar a entrar animals procedents dels Alps, però majoritàriament de Suïssa, i es van començar a creuar amb els animals que hi havia aquí, i van donar lloc a la raça bruna actual. I és, diguem, sí que va agafar, però, el pelatge dels Alps. Nando, què et passa? No, t'has enamorat, ara? Sí, m'he quedat enamorat. No, perquè, a més és que m'ha dit que fa 5 anys... Sí, no? Exacte, fa 5 anys. 5 anys, sí, va haver un toro que jo vaig apadrinar, un toro aquí a Vic, també, dins el mercat del ram. Ah, sí? I és el pare, no? És el pare d'aquesta vaca, sí. Que bo. Sí, sí. És a dir, que sóc de família. Exacte, gairebé. De família, sí. Ben apuntat, ben apuntat. Martí, moltes gràcies. Nando, moltíssimes gràcies també. A vosaltres, ja ho saps. Deixeu-me explicar una cosa als espectadors, perquè nosaltres cada setmana, i a més el dimecres, us diem on serem la setmana que ve. Doncs la setmana que ve porta sorpresa. La setmana que ve serem a... Diu, què carai és això, no? Una Catalunya primaveral, i és que aquest cap de setmana comença la primavera, i de fet no serem en lloc del país fent territori, farem una setmana d'aturada, aturarem el camió, i serem al plató. Perquè, és clar, tinc nova companya del programa i constantment només ens veiem els divendres. Doncs la setmana que ve estarem junts al plató, Helena, per tant, compartirem espais, i la setmana següent tornarem a viatjar, però això ja us ho explicarem. És que per cert... Nosaltres fem premi cada setmana. Si heu vist aquest mapa de Catalunya molt primaveral, volem regalar-vos un cap de setmana fantàstic al Vilar Rural d'Arnes, a la Terra Alta. Envieu-nos fotografies a tv3.cat/divendres, que siguin fotografies primaverals de qualsevol lloc del territori. Fotografies primaverals. I podreu guanyar aquest gran cap de setmana. Per tant, Helena, demà ens veiem a Vic, divendres, tertúlia de la Riera amb en Jordi Planes, i la setmana que ve, junts al plató. Junts al plató, que ja tocava una mica de contacte, també. Tocava, sí. Escolta, Espartac... Anirà molt bé, el contacte. Què? Escolta. No, molt interessant tot això que ho ha explicat avui, els formatges, aquesta bola del món que ens ha fet el Nando, fantàstic. Brutal, en Nando, sí. Però jo et volia preguntar, perquè ara justament entrarem en temes ja pensant en això de la primavera, l'operació biquini... Tu et depiles? No. Molt bé. No, doncs, no. Però... No, fins i tot, no, deixa'm dir una cosa, fins i tot m'agrada el pèl. Fins i tot t'agrada el pèl? També et diré que en tinc poc, sí. És molt a dir, el pèl que tinc m'agrada, no tinc necessitat de depilar-lo, i en tinc poc també et diré. Aquí en tinc 3, concretament, aquesta Perfecte. Zona, 3.
Perfecte. Doncs m'agrada que t'agradi el pèl, sí. I també a nosaltres ens agrada ordenar una mica els pèls, i avui parlarem de depilació, pensant en això que dèiem, amb l'operació Bikini. Gràcies, Espartac. Tornem ja cap aquí, cap al plató, perquè també estic molt ben acompanyada amb nosaltres...